Hola, molt bona tarda. A Terrassa acull avui la reunió anual de l'APTE, l'Associació de Parcs Tecnològics i Científics d'Espanya. Una trobada on s'ha defensat que aquests parcs seran clau per sortir de la crisi i crear riquesa, innovació i llocs de treball. Els hi expliquem de seguida abans el sumari. Els treballadors de Ficosa a Viladecavalls convoquen una vaga pel dimecres 24 d'abril. És la resposta a la proposta d'un ERO que preveu l'acomiadament de 227 persones fins a finals d'any. Els hotels oferiran nits a 10 euros durant la mostra Sant Cugat Actiu. Els participants poden omplir el formulari per participar en el sorteig a partir d'avui i fins un dia abans de la rifa. El Teatre Principal ha acollit la inauguració de la Bienal de Teatre a Cegues organitzada per la ONCE i participen una desena de companyies amb uns 125 actors, més de la meitat amb discapacitat visual. La situació econòmica està molt complicada, però s'ha de continuar apostant per la innovació i el talent, que es concentren als parcs tecnològics, uns parcs que jugaran un paper clau en la recuperació econòmica. Així s'ha dit a la reunió anual de l'APTE, que acull avui dimecres la nostra ciutat. Els parcs científics i tecnològics s'han convertit en l'eix central de la innovació del país perquè atreuen i concentren el talent, comparteixen el coneixement essencial per al desenvolupament econòmic, la generació de riquesa i de llocs de treball estables i de qualitat. Així ho han defensat els representants dels diferents parcs científics i tecnològics del país que celebren aquests dies a Terrassa la seva assemblea anual. Consideramos que si continuamos creyendo firmemente en las políticas de innovación, y en la potenciación de los parques científicos y tecnológicos, habremos emprendido el camino más adecuado para avanzar hacia un verdadero cambio de modelo económico, que nos permitirá estar situados en primera línea cuando llegue el final de esta crisis que está durando demasiado. El president de l'associació s'ha mostrat preocupat per la situació general de l'economia, però convençut que el model a seguir és el de la col·laboració dels mons empresarial, institucional i acadèmic, com es dona a Terrassa amb Orbital 40. En aquest sentit, assegura que s'ha convertit en guia i vector per consolidar el desenvolupament de la zona en els propers anys. Vivimos una situación mala, en donde estamos en una situación plana, estamos perdiendo algún miembro dentro de la propia asociación, pero si analizamos cómo se están desarrollando los parques en general, pues están creciendo. Es decir, están creciendo poco, plano, pero están creciendo en un momento donde pareciera que se nos está hundiendo la economía de este país, ¿no? Es decir, de alguna forma, yo creo que ahora más que nunca los parques son un poco un clavo al que uno se puede agarrar. El Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 de Terrassa es va adherir a l'APTE l'any 2011. L'associació compta actualment amb una vuitantena de membres. La plantilla de Ficosa ha aprovat anar a la vaga. Ho han decidit aquest dimarts en una votació. L'aturada s'ha convocat el 24 d'abril en protesta contra els 227 acomiadaments anunciats per la companyia. Els treballadors de la planta de Ficosa, Viladecavalls, han aprovat amb més del 52% de vots anar a la vaga el pròxim dimecres, dia 24 d'abril. Aquesta és la resposta dels treballadors a la proposta d'un expedient de regulació d'ocupació de l'empresa que preveu l'acomiadament de 227 persones fins a finals d'any. Un 41% dels treballadors han votat en contra la vaga, mentre que menys d'un 1% han votat en blanc. El comitè d'empresa ha destacat l'alta participació en la consulta, que ha estat d'un 79%. Des de l'anunci de l'ERO el passat dia 4, els sindicats han intentat negociar en 4 ocasions la retirada de l'expedient o la rebaixa del nombre de treballadors que se n'han d'anar cap a casa. L'empresa justifica la mesura pel retard en la producció d'un component per a cotxes elèctrics, que suposa un descens del 34% de la facturació. En les 4 reunions amb l'empresa, els sindicats no han aconseguit cap rebaixa en els acomiadaments i, si no hi ha cap altra novetat, els treballadors aniran a la vaga el dia 24 d'aquest mes. Aquest és el tercer expedient de regulació de l'empresa de Viladecavalls, en el conjunt dels quals ha perdut la feina mig miler de treballadors. L'Escodi ha organitzat aquest dimarts les jornades Tots Podem Innovar. És la segona edició que l'Escola de Comerç i Distribució impulsa aquesta iniciativa. Està adreçada a comerciants i treballadors del sector. L'objectiu és potenciar l'intercanvi d'idees i afavorir la innovació. Enguany les jornades s'han celebrat al Cosmocaixa de Barcelona i han comptat amb una gran acollida entre els professionals. Des de l'Escodi han explicat que per posar en marxa
projectes innovadors cal apropar-se als clients i conèixer les seves necessitats. Moltes vegades quan pensem en innovacions anem amb el cap al laboratori o a la tecnologia i aquí estem parlant sobretot d'innovar amb la manera d'apropar-nos al client, de saber observar, veure quin és el seu estil de vida, quines necessitats té i com ens hi podem comunicar i aprovar i d'alguna manera posar-li les coses fàcils. Vull dir que seria en aquest sentit amb el que estem parlant d'innovació. Al final el que està clar és que ens hem de reinventar, hem de fer coses noves per fer que aquest client s'il·lusioni i ens vingui a comprar i, per tant, més que mai hem de ser capaços d'innovar dins de les nostres capacitats. És a dir, tampoc es tracta de fer coses bojarrades, sinó coses molt ben pensades que tinguin sentit i que siguin rellevants de cara al consumidor i que, evidentment, ens aporti més negoci. A motiu de la celebració de Sant Jordi, el proper dimarts 23 d'abril, el Gremi de Floristeria posa a la venda el seu tradicional gerro de Sant Jordi. Aquest any el gerro l'ha fet Josep Vera, inspirant-se en el mercat de la Independència. Pel que fa a la previsió de venda de roses, el Gremi calcula que a Terrassa se'n vendran unes 200.000. El Mercat de la Independència inspira la 16a edició del gerro de Sant Jordi, que posa a la venda cada 23 d'abril al Gremi de Floristeria. La presentació s'ha fet dins del mateix mercat amb la presència del dissenyador del gerro, Josep Vera. Vera ha volgut innovar tant en la forma com en la funcionalitat. El gerro està fet de pollancre, té la particularitat que és desmuntable i, a més, incorpora un rellotge. La idea és que tingui una vida decorativa més enllà de Sant Jordi. O sigui, tots els nostres models són nous, vull dir, no els té ningú més, però aquest en especial té la innovació que s'automunta, vull dir, tu compres el kit a la botiga i llavors el pots muntar tu a casa, el pots personalitzar i com heu pogut veure amb aquest gerro, que es pot fer el que es vulgui. El mercat té una importància d'ubicació, té una importància d'edifici, té una importància de façana, i llavors ens anem pensant, ja que fem una proposta diferent, buscant un material diferent i buscant que la peça aquest any tingués un servei, que és el cas en el rellotge, doncs la Rambla, que és una zona on està buscant-se la dinamització, que tinguem una miqueta de sortida, doncs, bueno, per què no fer el mercat? Com sempre, el gerro tindrà un tiratge limitat d'unes 200 unitats. El preu, respecte a altres anys, tot i la pujada de l'IVA, es manté en els 38 euros. Els floristes recomanen que qui el vulgui faci la reserva amb antelació. La previsió de venda de roses és la mateixa que l'any passat, una per habitant aproximadament. És a dir, que a Terrassa es vendran el proper dimarts al voltant de 200.000 roses. A banda de la tradicional, la vermella, també s'espera que tinguin força tirada la dels colors de la senyera i la blaugrana, aprofitant que aquell dia hi haurà partit. I marxem ara fins a Sant Cugat. Durant un cap de setmana, la ciutat oferirà 200 nits d'hotel a 10 euros. Es tracta de la campanya Sant Cugat 10. Els hotels de Sant Cugat oferiran nits a 10 euros durant la celebració de la mostra Sant Cugat Actiu, que es farà el cap de setmana del 31 de maig al 2 de juny. La iniciativa es diu Sant Cugat 10 i oferirà 200 estades dobles d'hotel, 100 la nit de divendres i 100 la nit de dissabte. L'assignació de les places es farà mitjançant un sorteig, que es farà el dia 7 de maig. Els participants poden omplir el formulari per participar-hi a partir d'aquest mateix dimecres i fins un dia abans de la rifa. Creiem que aquest serà un ítem que és innovador, i que enriqueix, sens dubte, la capacitat de la mostra de ser un èxit. La mostra per nosaltres és un ítem important, és un ítem que s'emmarca en tota aquesta línia de promoció de la ciutat que veníem explicant, que organitza la Fundació Sant Cugat Actiu ja des de finals dels anys 80. L'Ajuntament i els hotels de la ciutat es donen la mà en una iniciativa que pretén convertir-se en un autèntic instrument de promoció del turisme a Sant Cugat, a més de donar rendiment al miler de places hoteleres que habitualment acullen clients corporatius en dies laborables. L'objectiu principal d'aquesta iniciativa és potenciar al màxim el turisme de proximitat, fer que Sant Cugat sigui un destí que es pugui complementar tota l'oferta cultural, de lleure, turisme familiar, tot el que a l'entorn, tot el que té Sant Cugat que pot oferir, perquè des de, bueno, en general a tota Catalunya puguin optar o Sant Cugat sigui un punt més de referència
com a turisme a nivell interior. La mostra Sant Cugat Actiu, que arriba aquest any a la 12a edició, se celebrarà a diferents espais al centre de la ciutat i espera rebre uns 50.000 visitants. Paral·lelament es faran activitats de formació empresarial, comercials, culturals i familiars. A més, aquest any coincidirà amb la 13a nit de l'art, que el dia 1 de juny té previst que galeries i espais d'art obrin fins a les 12 de la nit. També hi ha previstes actuacions musicals i una exhibició de cotxes antics que participaran al Rally Barcelona Tibidabo Sant Cugat. Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa continua preparant els temes que es debatran a la 10a Assemblea Nacional del Partit, que se celebrarà a Viladecans aquest cap de setmana. Les alternatives al model neoliberal, al catalanisme conservador i al sistema polític actual són els tres eixos de la trobada. Aquest dimarts ha tingut lloc la tercera de les tres sessions que ha organitzat la formació a nivell local. La sala d'actes de Comissions Obreres ha acollit un debat obert a tots els ciutadans al voltant de les noves formes de fer política. Durant la xerrada, el professor de Ciència Política a la Universitat Autònoma de Barcelona, Quim Bruguer, ha presentat el seu llibre És la política, idiotes. A més dels debats previs a l'Assemblea, els militants ecosocialistes han votat a les primàries internes per escollir la presidència. L'única candidatura presentada, la de Joan Herrera i Dolors Camats, ha rebut el vot favorable de prop del 97% dels militants i simpatitzants. A Terrassa el suport s'ha materialitzat en 53 vots a favor i 3 vots en blanc. L'Ateneu Candela ha estat l'escenari aquest dimarts al vespre de la presentació del llibre No nos lo creemos. A l'acte ha estat present l'autora del llibre, Clara Valverde, conjuntament amb Carlos Jiménez Villarejo, exfiscal anticorrupció i autor del pròleg. L'organització de l'activitat ha anat a càrrec de la Federació d'Associacions de Veïns, la FAP, i la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials. El llibre pretén desemmascarar el llenguatge neoliberal per posar en qüestió el poder i entendre les manipulacions, segons l'autora. No nos lo creemos pertany a la col·lecció Asaco d'Icària Editorial. Llibres educats. Aquest és el títol del cicle organitzat per l'Associació de Mestres Alexandre Galí i la Bacus Terrassa. Una iniciativa que vol convidar al debat i a la reflexió a través de la presentació de llibres polèmics sobre l'educació. La primera sessió s'ha fet aquest dimarts a la tarda amb el llibre Caos a les aules, d'Antoni Dalmases. El cicle durarà fins a finals d'any i continuarà amb l'Alegria d'Educar, de Josep Manel Marracer, Adolescentes, que maravilla, de Babac, Educar en el asombro, de Catherine Leculler, i Per una educació republicana, de Gregori Luri. El tancarà Salvador Cardús, que valorarà els recents canvis educatius 10 anys després de publicar el seu El desconcert de l'educació. Dius que donava voltes i dic, ostres, com pot ser? Què hem de fer? Té només 14 anys i ja s'ha proclamat campiona d'Espanya en 200 metres lliures. Paula López pot arribar molt lluny en el món de la natació. Avui hem volgut conèixer més a fons a aquesta jove esportista del Club Natació Terrassa. Des de ben petita ja apuntava maneres, però ha estat aquesta temporada la de la seva explosió. Paula López és, sens dubte, la nedadora més prometedora que té el Club Natació Terrassa en les categories inferiors. Ha batut el rècord de Terrassa de 13 anys en els 200 lliures, que estava en possessió de l'exolímpica Natàlia Mas des de fa 36 anys. Té només 14 anys, està encara en edat infantil, però la garenca compta amb un físic i una actitud envejables. Aquesta temporada ja s'ha proclamat campiona d'Espanya en 200 metres lliures, la seva gran especialitat, tot i que no s'ha deixat de penjar medalles en altres proves. Té les condicions per arribar lluny en un futur. La principal virtut que té és que és una noia molt autodisciplinada. És molt fàcil treballar amb ella, qualsevol cosa que li proposes és capaç d'intentar aconseguir-la, part, evidentment, de les seves qualitats tècniques i fisiològiques, que són bastant òptimes per la pràctica de la natació, però principalment és l'actitud que té, el tesón, que es diu, que és capaç d'afrontar reptes difícils. Cada any és un objectiu més difícil. M'agraden les coses difícils i això motiva molt, però clar, després, en el cas que no ho aconsegueixis, doncs tens més raons per seguir lluitant. És molt difícil aixecar-te cada matí a les 5 i entrenar i, clar, o sigui, és tot per un objectiu, però clar, si el teu objectiu és el que vols, vas a per ell, llavors és igual, o sigui, encara que et costi, sempre tens ganes.
Les seves actuacions no han passat desapercebudes per la Federació Espanyola, que ja l'ha concentrada amb la selecció infantil per tal de preparar l'equip que competirà en el Festival Olímpic de la Joventut Europea que tindrà lloc al juliol a Holanda. Serà la seva primera experiència internacional, però com a tot esportista d'elit, té un somni. A mi sempre m'agradaria anar a uns Jocs Olímpics, això està clar, però això ja es mira molt, molt cap amunt. Un campionat d'Europa júnior, lluitaré per fer mínima, i bueno, això l'any que ve, bueno, Jocs Olímpics com tothom, o sigui, és un objectiu molt alt, difícil, però que crec que amb esforç es pot aconseguir. No deixem el Connotació Terrassa perquè durant la setmana passada les seves instal·lacions van acollir el Campionat de Catalunya Mixt de Pàdel. Diumenge es van disputar les finals de les diferents categories. En primera, la parella formada per Albert Nogueras i Núria Rovira, caps de sèrie número 2 del torneig, es van adjudicar el títol en superar Àlex Marín i Olga Donadeu, els número 1, per 6-3 i 6-2. En segona categoria, la parella de natació formada per Carles Gonfaus i Mireia Fernández va quedar subcampiona. En la final va perdre davant Carles Giné i Anna Pérez per 6-2 i 6-4. La competició puntuable per al rànquing català va plegar les 16 millors parelles de Catalunya. Aquest passat cap de setmana va ser molt intens des del punt de vista de l'esport escolar. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa va programar jornades en diferents disciplines esportives, com els escacs, el patinatge, les curses d'orientació o el voleibol. Les instal·lacions de l'àrea olímpica van ser l'escenari de la primera jornada de mini-voleibol. Aquesta forma part del programa Multiesport i va adreçada a nois i noies de primer i segon de primària que van fer el seu primer tastet en aquesta modalitat. Evidentment, es van realitzar partits adaptats a les edats dels participants sense esperit competitiu i amb l'objectiu que aprenguessin els moviments bàsics del voleibol. En aquesta jornada hi van participar escoles de Terrassa, Rubí i Vacarisses. La 14a edició de la Bienal de Teatre de la ONCE ha arrencat al Teatre Principal amb el grup Orozú. La formació de Cádiz ha presentat Sombres d'Amor Prohibido. En l'acte d'inauguració s'ha destacat els valors de teatre com a motor integrador i la feina feta per Terrassa per ser una ciutat accessible a tothom. Comença al Teatre Principal la 14a edició de la Bienal de Teatre a Cegues dels grups de teatre de la ONCE. La primera obra que ha encetat el cicle és Sombres de Amor Prohibido de Belén Pérez Daza, posada en escena pel grup Orozú de Cádiz. Terrassa ha acollit l'estrena de la Bienal de Teatre. També es farà la cloenda dissabte dia 20 amb Bodas de Sangre de Federico García Lorca a càrrec del grup Saboira de les Illes Balears. Durant tota la setmana, 10 poblacions catalanes acullen una obra de la Bienal. Al certamen hi participen una desena de companyies amb uns 125 actors, més de la meitat dels quals amb alguna discapacitat visual. En l'acte d'inauguració s'ha destacat els valors del teatre com a motor integrador i la feina feta per Terrassa per ser una ciutat accessible per a tothom. Lo que se puede hacer con trabajo en equipo, con constancia, con ganas de superación, en definitiva con entusiasmo. El arte nos iguala a todos. Nos iguala a todos a pesar de que tengamos otras capacidades. Para Terrassa, la celebración de la Bienal representa un reconocimiento al esfuerzo que estamos realizando por conseguir una ciudad accesible para todo el mundo, una ciudad sin barreras, donde las personas puedan desarrollar su vida plenamente i on la mobilitat no sigui un impediment. El grup terrassenc Eiger Show, fundat el 2006 i amb una àmplia trajectòria, presenta una versió de la coneguda obra Ai Carmela, que es farà dijous a Castellà del Vallès. Els grups de teatre de la ONCE acaben de ser guardonats amb el Premi Max Aficionat 2013 de la Societat d'Autors pel foment del teatre amateur, la creació de nous públics i la promoció de les arts escèniques. Aquest premi i la Bienal coincideixen amb el 75è aniversari de la ONCE i el 25è de la seva fundació.
I continuem parlant de teatre perquè l'Escola Acció Teatre està d'aniversari. Celebra els seus 15 anys de vida i ho fa amb tres muntatges que es podran veure al Teatre Alegria el proper diumenge. El preu és de 5 euros i els diners recaptats es destinaran al rebost d'aliments. Acció Teatre, centre d'activitats teatrals, commemora el seu 15è aniversari. I ho farà el 21 d'abril al Teatre Alegria amb una jornada que pretén acostar el teatre al públic amb tres representacions teatrals. Acció Teatre va néixer l'any 1998 a partir de les inquietuds del desaparegut Lluís Barón. L'objectiu era i és fer arribar al teatre als terrassencs a través de la pedagogia, les representacions i tot tipus d'activitats vinculades. La trajectòria d'Acció Teatre ha estat de formació continuada amb cursos per a nens, joves i adults. Precisament, les tres obres que es podran veure en el 15è aniversari al Teatre Alegria estan protagonitzades per alumnes i exalumnes d'Acció Teatre. Els que formen part d'aquest espectacle del dia 21 són tots alumnes o exalumnes. Vam intentar doncs, també en aquest acte marcar una miqueta d'uns tres aspectes, diguéssim, doncs, els més petits de l'escola, perquè nosaltres fem classes a alumnes des de 4 anys fins a l'edat que sigui, adults de totes les edats, i llavors doncs, marcar una mica la part d'aquests infants, la part una mica doncs, de joves i la part adults. Les obres que es representaran són Suc i truc d'un drac i un sac, Retalls i un somni d'una nit d'estiu. El preu de la localitat per a cada obra és de 5 euros. Els diners recaptats es destinaran al Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, al Rebost. Els fons europeus de supermercats... Un llibre recull tots els premiats en els Premis Agustí Bartra al Somriure del Gat. L'edició del llibre s'ha presentat en l'acte de lliurament dels guardons d'aquest any, que s'han repartit entre alumnes de l'escola El Cim, l'escola Tecnos i el Petit Estel. La Biblioteca Central ha acollit l'entrega de Premis Agustí Bartra al Somriure del Gat, aquest any amb el primer llibre que recull les narracions i poesies guanyadores en les passades 5 edicions. Els premis, escollits entre més de 20 finalistes, han estat el de narrativa de tercer i quart d'ESO per Laura Casado, de l'Escola El Cim. En poesia, el guardó ha anat a Mercè Estapé, també de l'Escola El Cim. El reconeixement de narrativa de batxillerat ha estat per Judit Pérez, de l'Escola Tecnos. I el premi en poesia s'ha atorgat a Judit López, alumna del Petit Estel. En els parlaments s'ha fet un repàs a la figura del poeta terrassenc que dona nom als premis i als principals objectius del concurs. El que pretenen és justament potenciar aquesta afició a la lectura, ser creatius, perquè hi ha paraules que ens emocionen, hi ha paraules que són per gaudir, hi ha paraules que són fruit de la vida i que a la cap i a la fi no deixen de ser cultura. En aquesta edició hi han participat 101 alumnes de centres d'ensenyament de secundària i batxillerat. Agustí Bartra, el Somriure del Gat, és un concurs adreçat als alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat que busca fomentar la creativitat literària i difondre el llegat d'Agustí Bartra entre els més joves. El concurs està organitzat pel grup de didàctica de la llengua catalana i literatura, Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. L'acte ha acabat amb la participació de la coral El Cim. Doncs amb aquesta notícia els diem adeu. Recordin que poden continuar informats aquí a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també a través d'internet amb les xarxes socials o al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i tornem demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.